A veure, estem a... Espera, espera, Blanca, vine cap aquí. Estem a Namba, a la zona Chunga, i hi ha una manifestació de l'hòstia. Espera, espera, què? Ah, vale, vale. Que les manifestacions ja tenen cordó. Estem una mica al mig. Aquí és complicat moure's, eh? Aquí és complicat moure's ara mateix. Mira, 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 mira aquí.